Hola, em dic Ramon Rojo, faig oli ecològic i d'agricultura regenerativa i tinc les finques al Baix Camp, a Riudoms, a Botarell i a les Borges del Camp. El projecte que porto és un projecte d'agricultura ecològica i regenerativa, llavors treballo en sinergia amb un pastor d'ovelles, amb el Jordi Massip, que fa xai ecològic, i treballen conjuntament pasturant els camps d'oliveres. Faig el sistema tradicional de tota la vida per tindre més qualitat de l'oli i perquè les característiques d'aquestes finques ho requereixen. Les oliveres són oliveres velles, tenen un marc de plantació ample, són de secà. La qualitat de l'oli i l'impacte ambiental és més baix. Jo vinc de Barcelona, d'Hospitalet. Abans era conductor dels autobusos de Barcelona, autobusos urbans de TMB. Vaig estar 10 anys treballant i com que vinc de família d'agricultors, en aquest cas també treballadors d'olivera, doncs sempre he sentit que el camp era el meu i que la ciutat no en feia res. I llavors vaig decidir fer el gran canvi i vindre al camp a treballar i he tingut la sort de poder tirar endavant amb aquest projecte. Amb l'agricultura regenerativa li estem donant la volta a la producció d'aliments. Estem creant espais naturals i amb aquests espais estem traient aliments de màxima qualitat. L'agricultura convencional el que fa és que agafa un espai natural, el destrossa i llavors treu aliments a base de contaminar, d'explotar aqüífers, etc. Nosaltres el que fem és cuidar de l'espai, que tingui la màxima biodiversitat possible, col·laborar, en el meu cas, amb un ramader també per tancar el cicle vegetal i animal i així fent un treball amb el terra, amb l'herba, que són pastures per les ovelles, amb el sistema de poda, que també el que fem és triturar també totes les restes de poda per incorporar-les al sòl. Un conjunt de tècniques que fan que podem treure un oli de màxima qualitat, ecològic, en un entorn ben cuidat i que cada vegada està millor. Quan vaig vindre aquí em vaig adonar que el camp s'estava abandonant i vaig trobar el projecte del Banc de Terres, del Baix Camp, i gràcies a això vaig poder començar a fer contractes i pactes amb els amos de les terres i la majoria jo li estic recuperant les finques, se les cuido, se les tinc al dia, se les estic millorant i a canvi d'això, d'explotar-les i que ells puguin tindre les seves finques cuidades i jo pugui també tirar endavant amb aquest projecte. Jove Sant Talent m'ha ajudat a aprendre tècniques que no en sabia, perquè jo el que faig és aplico tècniques tradicionals de pagesos de tota la vida. Faig com una mena de mix, perquè la meva família és d'Andalusia i d'Extremadura, llavors faig un mix de com es treballa a Andalusia, com es treballa a Extremadura, com es treballa a Tarragona, i a part amb noves tècniques que aporten aquest tipus de formació com Jove Sant Talent. El tema de l'agricultura regenerativa ha sigut on més he après i el que més m'ha servit també. També he conegut molta gent, pagesos que estem intercanviant, ens estem ajudant, s'està creant una red de pagesia nova molt bona, molt important, molt forta, amb molt de suport i amb molt bon rotllo.